A la Vall d'en Bas es duen a terme diverses iniciatives per fomentar la reutilització i el reciclatge dels residus, aplicant-les des del mateix consistori. El municipi va ser un dels primers en implementar la reestructuració de contenidors que es du a terme a la Garrotxa, amb concordança amb el Consorci Sigma. Així, amb la reestructuració, s'ha portat la recollida orgànica a tota la Vall d'en Bas, ja que abans només es trobava a Sant Esteve d'en Bas. També s'han ampliat el nombre d'estacions completes i les àrees de proximitat, on només hi ha 3 contenidors. Som conscients que hi ha gent a la vall que tenia potser el contenedor a 10 metres i ara el té 20, que abans estava a la dreta i ara el té a l'esquerra, però està molt rumiat i molt pensat per poder millorar tot aquest tema de residus, perquè hem de reconèixer amb els pesi que a la vall estem dins de la comarca, si no els últims, pràcticament en tema de reciclatge de residus, i ho hauríem de millorar molt. Per fomentar el reciclatge, amb el programa Garantia Juvenil s'ha incorporat un nou tècnic que treballa d'agent social per sensibilitzar i conscienciar sobre la tinença responsable d'animals i el reciclatge. Tirarem endavant un projecte de conscienciació i sensibilització per seguir perquè la vall pugui fer una gestió responsable dels residus. En la línia d'optimitzar els recursos, l'Ajuntament de la Vall d'en Bas ho ha aplicat en el local social del barri del Verd Tallat, que s'ha fet reutilitzant contenidors. També des de l'àrea de joventut s'han impulsat iniciatives envers el reciclatge. Aquest novembre s'ha celebrat la primera edició del Mercat de la Joguina i a l'estiu les festes majors dels pobles de la Vall d'en Bas van estrenar gots reutilitzables. La intenció d'aquests gots era substituir tots els gots de plàstic d'un sol ús que es feien servir els últims anys. I així també anar-los implementant en les diferents accions, actes, festivitats que es vagin fent els propers anys a la Vall d'en Bas. La darrera iniciativa que ja s'està posant en marxa a la Vall d'en Bas és la implementació d'un punt de compostatge comunitari. Els veïns podran abocar-hi els seus residus orgànics i agafar el compostatge. Hi haurà diferents apartats, la gent podrà deixar directament, abocar allà directament els residus, es compostaran, i aleshores hi haurà una altra part, que aquell compost que utilitzem pels jardins, pels testos i tal, lliurement la gent, és a dir, jo aporto, ajudo a reciclar, però aporto aquest compostatge per utilitzar-lo a casa. La instal·lació d'aquest punt, que estarà a partir del gener a Sant Esteve d'en Bas, és una prova pilot que l'Ajuntament de la Vall d'en Bas du a terme conjuntament amb el Consorci Sigma.